Bueno, aquí estem de nou amb el Ken Santiago, McDonald's MVP un altre cop. Bueno, primer de tot, enhorabona per l'espectacular partit que heu fet, tant tu com els teus companys. De debò que enhorabona. Moltes gràcies. Ha sigut un partit que esperàvem que era una pallissa de 50 punts i ha sigut... els hem fet una sorpresa i mira, hem perdut de, no sé, 10 punts, 11 i molt bé, molt content per l'equip. Heu competit molt bé, us heu quedat a les portes de la semifinal perquè vau perdre de 3 contra Andorrana, avui de 10. O sigui, realment, quina valoració traieu del vostre paper a la Copa Colegial? Com ha estat aquesta experiència? Perquè jo crec que sou un dels equips revelacions, tot i no passar semifinals, d'aquesta Copa Colegial Andorra. Què has dit el primer que han cridat? I No, si us heu quedat a les portes de les semifinals perquè contra Andorrana de Batxillerat veu perdre de 3, avui només heu perdut de 10, sou un dels equips revelacions, no? Com ho valores? Com valores el pas de l'equip per la Copa Colegial? Jo valoro el pas de l'equip, que ho han fet molt bé, encara que veiem que no són molt de... que no juguen a bàsquet tots. M'alegro que quasi estem a semis amb un equip que no és molt competitiu i m'alegro molt sobre l'equip i sobre el col·le. Tu ets del 2007, Sí. l'any que ve no podràs estar, però com ha estat per tu jugar a la Copa Colegial amb l'Aixo Vall? Jugar a la Copa Colegial ha sigut meravellós, una experiència increïble i gràcies per el vostre treball per fer això possible. Res, gràcies a tu, Ken, i només ja per acabar de tancar, t'anunciem que estaràs a l'All-Star by McDonald's de la Copa Colegial d'Andorra. Enhorabona. Merci, tio.